Manifestacions a diferents ciutats de l'Estat per demanar l'alliberament de Julian Assange, el fundador de Wikileaks, com la que s'ha fet aquesta tarda a Barcelona. Denuncien la persecució que fan governs i empreses contra l'organització i el bloqueig dels seus comptes corrents. Les concentracions han coincidit amb l'última ofensiva dels Estats Units per aturar Wikileaks. És l'últim assalt de la justícia nord-americana contra Wikileaks. L'ordre, emesa per un tribunal de Virgínia, exigeix a la xarxa social Twitter informació sobre les dades personals dels usuaris relacionats amb l'organització. Volen noms, identitats, adreces, dades bancàries i fins i tot missatges privats. Entre les persones assenyalades hi ha el fundador de Wikileaks, Julian Assange, el soldat Bradley Manning, acusat de ser la font de la web de filtracions, i fins i tot una diputada islandesa. Birgitta Jonsdottir, exmembre de Wikileaks, ho denunciava aquest divendres precisament a través del seu Twitter. M'acaben d'enviar això. Twitter ha rebut una petició legal d'informació sobre el seu compte de Twitter en relació amb Wikileaks. La diputada va col·laborar en la divulgació d'un vídeo filtrat per Wikileaks a l'abril, en què apareixia un helicòpter de l'exèrcit nord-americà disparant a civils a l'Iraq i matant-los el 2007. Jonsdottir, indignada, assegura que ara té 10 dies per frenar la petició legal. Per Wikileaks, tot plegat és la prova evident de l'existència d'una investigació secreta per espionatge als Estats Units i tem que altres webs, com Facebook o Google, podrien haver rebut la mateixa petició i no haver-ne advertit els implicats. Acusar terrorista Julian Assange o qualsevol altre membre de Wikileaks és un acte totalment demagògic, fals, que no se sustenta en cap base real i que el que busca és limitar la llibertat d'expressió i el dret a la informació dels ciutadans. Wikileaks, el que ha descatalogat